Se'n va Moro, perquè se'n va Hugo Sánchez, i entra Nando, que buscarà les entrades per la banda esquerra. Queden 3 minuts, més el que puga afegir López Nieto. I anem a veure aquesta jugada. Quique primer, Bullo, que estava tapat, i que ha reaccionat molt bé, Paco Bullo. Què veu ha fet Bullo davant Pénez? Atenció a Nando, Fernando, gol! Gol, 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 gol! Gol de Fernando en el minut 42 i mig del segon temps. Mestalla, Safona. Safona i el futbol que fa justícia. La Lliga ja no és tant del Real Madrid com diem fa un moment. La ovació, el públic es torna boig a les graderies i el València que havia fet mèrit com a mínim per a l'empat. Això és la veritat, encara que el Real Madrid ha controlat molt bé el partit, està justificant la seva posició, però ha arribat el gol del València. Més emoció encara en els últims minuts, el remat de cap de Nando, el gol de Fernando. I no veiem res des de la nostra posició. Sí, perquè el públic no es deixa veure. Una targeta groga per a Rocha. Ja era hora. Sí, havia fet mèrits per a més en jugades anteriors. No hi ha ningú sentat en el camp, tots els espectadors de peu. Targeta groga número 10 i veiem. El València entra amb força, Nando, providencial l'entrada de Nando i una falta de Luis Enrique. El València ha llançat, el València ha volcat i això pot acabar d'una manera inesperada quan Mitchell ha marcat en el minut 27 el 0-1. El València que vol berenar-se al Real Madrid en els últims minuts. L'entrada de Nando ha sigut providencial i atenció al llançament de Tomàs. Tomàs que llança, el valor passat, Robert... Gol, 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 gol! Gol de Robert! Que increïble! Robert acaba de marcar el 2-1. El camp és una festa, una autèntica mascletà a la carn de gallina. I el València que es posa per davant en el marcador quan només falta un minut per al final. Increïble, increïble! Estaven comentant que la Lliga la tenia el Madrid i la veritat és que en dos minuts... Ja no la té perquè el València pot guanyar la Lliga també. De moment hi ha emoció, el camp és una festa increïble. Això no ho havíem vist mai. En dos minuts el València ha capgirat el marcador, el gol de Robert, el llançament de Tomàs, el públic de peu, les banderes blanques, tot el públic ovacionant el València i el remat de Robert. Les traques cremant-se... I és un espectacle increïble el que estem vivint esta nit així a l'estadi de Mestalla. Quina capacitat de reacció ha tingut el València. Això és digne de mèrit. És digne de mèrit. I evidentment ens agrada moltíssim com s'ha desenrotllat el partit, perquè una victòria del Madrid avui no era una perogrullada ni molt més quan queda encara mitja volta per davant, però una victòria del Real Madrid avui a veure... descabalgar pràcticament el València en quant a les aspiracions d'un València amb possibilitat d'intentar lluitar pel títol de la Lliga. Atenció, perquè la Lliga no és cosa d'un, ni de dos, ni possiblement de tres. 46 minuts del segon temps, en directe, Canal 9 des del Mestalla. Quin partit, quina segona part i quins últims 20 minuts. I sobretot els últims 3...